Seny i Rauxa, avui estem a Tortosa. Comencen les festes del Renaixement i aquí Tortosa se transforma tot i tornem al segle XVI. Absolutament. I de fet, ahir va ser increïble, un munt de gent ja vestida com a nobles, els carrers preciosos també. Vull dir que jo penso que si això és el primer dia, trobo que promet. Anem a presentar els reptes de Seny i Rauxa. Jo el meu primer repte és que vull que beguis vi a galet d'algun porró o d'algun puesto que trobessis. Bueno, pues a veure, me tacaré. Aquí és millor per a mi. Vale, pues jo seguint en lo dels carrers he pensat que mira a veure si pots trobar quin és l'origen d'estos vestits que van super ben uniformats i super guapos. Vale, pues si et fa tanta il·lusió, el meu segon repte és que trobis i et vestisques en una roba del Renaixement. Oh, vale. I trobo que és un repte de Rauxa bastant bé. Bé, este m'agrada, la veritat. Un altre repte de Seny que he pensat és hem parlat de la Rauxa, hem parlat de la festa, però hi ha una cosa que és importantíssima, que és el menjar. Un plat tradicional de Tortosa és la baldana. Llavors, troba algun especialista en baldana i que t'explique com és una baldana ideal. Mida, tamany, textura, tot això. Me sembla bé perquè a mi la baldana m'encanta. Últim repte de Rauxa serà que avui se farà una trobada de banderats de gent d'arreu del món. Llavors vull que agafis la bandera i la ondeges. Ho intentaré, a veure. I l'últim repte de Seny, que este és bastant de Seny, és han passat 500 anys, el català ha anat canviant moltíssim, llavors intenta trobar 3 paraules que es deien al Renaixement, al segle XVI, i que ara s'hagin deixat d'utilitzar. A veure si en trobes alguna. Vale. Ja tenim els reptes presentats, així que anem a gaudir de la festa. Estem a l'Ajuntament de Tortosa i, escolta, pensava que lo de la festa estava fora, al carrer. La festa està a les cases i hasta llocs de treball, evidentment. Avui és dia laboral normal i corrent. Que guai. Com este vestit és d'arquitecte, que vaig fer fa molts anys ja, doncs he vingut avui a treballar a l'Ajuntament en el vestit d'arquitecte. Tens un munt de detallets i collars i anells i tot. Una miqueta que portes. Això són, evidentment, els insignes, diguéssim, de la ciutat, Tortosa, una ciutat catalana. El punyal, com no pot fer falta, un almoiner. Un almoiner? Sí, per a posar els diners. D'almoina. Aquí. Doncs moltes gràcies. Bon dia, Anna, i moltes gràcies per vindre. Ens han dit que ens pots explicar un munt de coses i detalls dels vestits del Renaixement. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Me van demanar de que dissenyés el primer seguici de la desfilada que es fa tots els anys al principi i també la parella de gegants. Clar, d'aquí a tindre els vestits, que jo ara ja començo a veure dibuixos de com són, no té res a veure, no sé com arribes a saber com vestixen. Calia documentar-se i per això buscar publicacions que hi havia antigues o molts de gravats. Llavors, o sigui, tu el que vas trobar era directament aquesta vestimenta o la vas adaptar una mica? Jo vaig veure el que es portava llavors i vaig fer el meu disseny. Respecte als gegants, el que són les seues cares van ser escollides per mi a partir d'un llibre antic. O sigui, això ve d'uns gravats històrics de fa segles, per tant, aquestes persones han existit, vull dir, han estat persones això és molt curiós. No eren exactament qui representa. Qui són? Cristòfol Despuig? Qui va ser? I la Mariana, nobles d'aquella època. I vosaltres teniu vestit per a participar en la festa? Jo crec que en podem trobar. Sí.
taverna que el rico se mangia, se bevi, Gràcies, gràcies! Que entri la Valdani! Elisenda! Todos, Elisenda, Elisenda. Para, Elisenda, no mos tacarem avui. He sentit algarabia. Jo també he sentit algarabia. No pas. Què fa de diferent aquest espectacle dels que feu habitualment? Home, doncs per a començar el vestuari és un viatge al Renaixement aquí a Tortosa. Perquè això ja sabeu que és la casa d'Enrico, que aquí la taverna mos té aquí a pan i cuchillo, a canvi de cantar unes cançonetes, doncs nosaltres mengem i bebem tot el que mos dona. El secret de l'èxit d'aquest espectacle, perquè tothom li encanta i ho veu 1000 vegades. I els espectacles, diguéssim així, més teatrals i això, és una cosa que quan les vas fent, ja el guió està molt ben, està tot molt pasterat, diguéssim, i este pot ser el secret. I suposo jo que la gent aquí en l'entrada, alguns no ho saben, i se troben en un got de vi i una baldana, això ja se sap que si la panxa està contenta, tothom està feliç. Igual este és el secret, llavors. Igual és este. Hola, Georgina. Hola, què tal? Georgina o Mariana de Boteller? Mariana de Boteller. Mariana de Boteller. Escolta, o sigui, el teu personatge és clau a l'obra. Molt divertit preparar-se a aquest espectacle, que és, és molt és increïble que faci tants anys que funciona i sempre funciona, sempre fa riure i és rodó. És que són part del... que és com el seguici. Totalment. O sigui, és que són personatges estimadíssims, ja són institució a dins del Renaixement. Sí. Vull saber com és la baldana perfecta, perquè m'han dit que tu ets expert en baldanes. Doncs la baldana perfecta, primera de tot, el color de ser intens. La segona cosa important és la textura, que ha de ser tersa. I la tercera cosa, la mida, que ha de ser estàndard. Què és estàndard? La mida acceptable, entenc. I així ha de ser. Molt bé. Ja tenim la recepta perfecta. És la recepta perfecta, amb això podeu anar a tot arreu. Perfecte. Repte Moltes aconseguit. gràcies. Sí.